Banyoles, província de Girona, comarca Pla de l'Estany, població 20.053 habitants. Destacat, Banyoles és la capital del Pla de l'Estany, un territori planer cobert per un estany i flanquejat per la Serra de Rocacorba. La història d'aquestes terres ha estat sempre lligada a les aigües de l'estany, que té nombrosos atractius per visitar, els jardins, les pesqueres a les embarcacions i els passejos vora la riba. Imprescindible fer la ruta per l'estany, veure la plaça Major, passejar per les pesqueres, entrar al monestir de Sant Esteve, visitar l'església de Santa Maria, fer una visita al Museu Arqueològic Comarcal, conèixer el Museu d'Arder d'Història Natural. Festa Major el cap de setmana anterior a la Diada de Sant Martirià, el 24 d'octubre.